El 2020 ha estat un any diferent, amb activitats diferents i que recordarem sempre. Però també ha estat un any que ens ha donat empenta, que ens ha fet pensar i que ens ha recordat la importància de la cultura, de viure la cultura amb seguretat. Un any d'exposicions i de música, de streaming i de literatura. De novetats editorials i de teatre. De concerts i dansa. Un any d'emocions fent costat als creadors de la nostra illa. Perquè la cultura és per viure-la.